much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed. Let me bleed. Let me. Com és que tatues este? Que m'agrada molt. Però, Tatuo de rebot no, però no m'hagués imaginat mai que acabaria tatuant. Estava a la uni, ho vaig deixar. No m'agradava el que estudiava, no sabia què fer. Fins que em van dir, prova-ho. Ho vaig provar, em va agradar molt. I vaig començar a tatuar. I res. I nada, no? I aquí estoy. Així. Gràcies al Gerard, que va obrir l'estudi i em va ajudar molt a poder aprendre. Quin consell donaries a la gent que es vol tatuar? Que es deixin aconsellar, que li facin cas al tatuador, que sempre quedarà millor. Que no vagin amb la idea de que el que diuen ells serà el millor, perquè mai és el millor. De veritat. L'amor de madre no és bona idea, no? Bueno, amor de madre encara que és un clàssic. Però no, que es deixin aconsellar. I que vinguin molt cagats, que els hi faran unes mans. Hòstia, quins consells més xungos. Aquí m'he fetut el tall més dolorós que us podeu fer mai en la vostra puta vida, que és a la punta d'un dit. Really, nigga? I és absolutament insuportable, no perquè sigui especialment fondo ni cap història, sinó perquè és una putada, o sigui, no pots fer cap cosa sense notar el puto tall, no pots escriure l'ordinador, no pots tallar fruites o verdures, no pots... no sé, no pots viure,